Impotents, veuran els seus somnis passar de llarg, les seves oportunitats escapar a gran velocitat. I quan perds el teu tren, mai saps quan passarà el següent, ni tan sols si passarà. A la Fundació Maite Iglesias Baciana ens entristeix veure la gent que per falta de recursos perd el tren. No se gana mucho y no se puede alquilar un piso para vivir, y que aquí estamos para sobrevivir. Pero la mala es no poder desalojar unas personas y dentro de 2 días, 3 días. Y porque somos seres vivos, tenemos nuestro espacio. Pasa lo que pasa, si es una chatarra, igual vivimos sobre estos chatarras. Gent que es queda a l'andana, abocada a la marginació, veient com els altres inicien el seu viatge i com passen de llarg les seves oportunitats. Tenemos que salir en la calle y buscando agua con los carros, los garfas y traerlo aquí y subirlo donde sea. Y sobrevivir normal, porque no hay agua, no hay nada, ni salud, no hay nada. Entonces, lo más importante es que estamos sobreviviendo como todo el mundo, como en la situación de España, todo el mundo lo sabe. Per això, des de fa 15 anys, treballem amb l'objectiu de que cap noia jove perdi el seu tren per falta de recursos, perquè totes tinguin la possibilitat de pujar-hi. Entonces aquí estamos facilitando dentro de nosotros mismos. Yo puedo cocinar en mi bar y una compañera viene y me da 2 euros y llena un plato y se lo come. Y si no tiene luz, no tiene gas en tu casa, ¿y cómo puedes cocinar? No. Entonces ya estamos facilitando todo. Els nostres esforços se centren en procurar a noies de menys de 30 anys l'ajut i els recursos necessaris per aprofitar la seva oportunitat, per comprar el seu bitllet i fer-ho a temps. En aquests 15 anys són moltes les històries que us podríem explicar. Aquí buscamos la vida aquí cada día y vienen los policías jueves pasado y ni siquiera nos han entregado una carta, nos han dicho, nos han leído un comunicado del juez que teníamos que marchar aquí el lunes, como hoy. Entonces estamos muy jodidos y muy dolidos y no sabemos dónde vamos, cuándo serán aquí, porque no puedo vivir aquí a la calle, aquí sin nada, es difícil. Com la de la Marta, comadrona a Etiòpia, que necessitava una bicicleta per arribar a temps als parts. O com la de la Marta, exreclusa integrada al món laboral. O també la Marta, jove asturiana d'una família de 10 germans i que té vocació de ser biòloga. O aquestes Martes, joves tailandeses que estudien per no ser venudes als mercats de la prostitució. O com la Marta, jove que ha trobat la seva oportunitat com a professional de l'hostaleria. Són moltes històries, totes elles molt importants. Històries de persones amb nom i cognom, amb un viatge per fer i un destí final. I estem convençuts que només per una sola d'elles la Fundació ja hauria tingut sentit. Moltes joves han pogut pujar al seu tren, però malauradament moltes més, milions, encara es queden a l'andana. Volem comprar amb la vostra ajuda molts més bitllets. Volem que moltes més joves tinguin els recursos per poder agafar el seu tren i puguin iniciar el seu viatge. Que moltes més joves puguin arribar d'aquí a uns anys al seu destí desitjat.